Avui Ramon Mirabet ens interpretarà el tema Banks of the Ohio. Uh-huh.
Nice. Si em permeteu. A part de ser una cançó molt bonica, Ramon, et volíem comentar que tu et vas donar a conèixer d'una manera una mica curiosa, gràcies a un programa de talents francesos anomenat Nouvelle Star, i tot i que et vas tenir una acollida espectacular de part de l'audiència, van embogir per tu, vas decidir penjar-te la guitarra a l'espatlla i ala, començar a fer pels carrers de París, començar a tocar tu tot sol. Com va ser aquest canvi? Sí, bueno, el programa va ser una experiència molt humanament molt, molt, molt xula, però estava anant per una direcció que potser no era el que tenia ganes de fer. Hi havia esglaons que m'havia saltat que tenia ganes de viure, i vaig decidir tornar al carrer, que era d'on venia, i seguir tocant. Però ara ja no només per viatjar i per finançar viatges i conèixer gent i parlar llengua, sinó per poder finançar-me el disc aquest. I bueno, el canvi, a vegades és necessari fer un pas cap enrere per fer-ne dos cap endavant. De fet, parles d'un disc, que és el teu primer, el primer disc, que és aquest que tenim aquí mateix, el Happy Days. L'has produït, l'has gravat amb el Marc Parrot. I com vas tornar al teu país, tornar-te a enfrontar la teva audiència que pensaves que potser t'havia oblidat? Explica'ns una mica l'experiència. Doncs va ser una sorpresa, perquè no em plantejava tampoc poder treure aquest disc, no, aquí. Jo allà a França se m'havien obert moltes portes i de sobte era jo el que les estava tancant, perquè no era la línia musical que jo tenia ganes de fer. I de cop i volta la sorpresa ha sigut que aquí he tingut una rebuda molt positiva i la gent està coneguent mica en mica la meva música i tots els directes que fem amb els músics. I bé, l'experiència de moment està sent bona. Doncs esperem que l'experiència continuï sent bona per tu, per tots. Gràcies. Dos. Només agrair-vos haver vingut aquí, desitjar-vos el millor amb aquest disc, amb tots els directes que us queden, i despedir-nos a tots vosaltres des del Hotel Princess de Barcelona, donar gràcies als nostres músics que estan aguantant. I res, si voleu afegir alguna coseta més. Res, bueno, felicitar-vos, no?, que gràcies a iniciatives com aquesta, que són originals, a més, i que calen moltes més encara, doncs hi ha grups novells, joves, digue-li com vulguis, i músics que es poden donar a conèixer, i bueno, d'això es tracta, no?, de que la música doncs vagi passant de boca a orella. Doncs gràcies de part de tot l'equip de Balcony TV Barcelona i de part de tots els equips de Balcony TV. Així que res, ens veiem al proper episodi. Adeu! Balcony TV.